Molt bé, doncs arrenquem una nova temporada del Teatre La Colmena, ja en portem 5 temporades, ja déu-n'hi-do. Arrenquem amb moltes novetats, una és on estem asseguts, les noves butaques de La Colmena. Nosaltres, sempre quan acaba la temporada, xerrem amb el públic, els diem què us semblen els espectacles, què us semblen les diferents coses del teatre, i una de les coses que ens comentaven, lògicament, era una incomoditat de sala. I vam demanar-li als Reis unes butaques, que ens han arribat ara, i realment és una de les novetats que tenim, canviem el nostre pati de butaques, hi ha menys localitats, però sí molta més comoditat, i fa que realment tinguem una sala molt, molt més interessant. A nivell programació, doncs nosaltres sempre venem al Teatre La Colmena com un teatre de proximitat, un teatre amb espectacles de cambra, per dir-ho d'alguna manera. L'escenari és petitet, l'espai és petitet, i ens porta cap a fer aquest tipus de teatre. Lògicament, basat en la programació, en les produccions pròpies de la companyia La Colmena, arrenquem, ja és un clàssic, amb el nostre club de La Colmena, els nostres monòlegs, amb els nostres actors, i després doncs, passen espectacles diversos, des del Teatre de l'Absurd de Ionesco amb la cantant Calva, fins a un Tennessee Williams amb els figuretes de vidre, o sigui que intentem fer això, un ventall diferent, un teatre contemporani també, en aquest cas, i que també es complementa amb companyies convidades, per dir-ho d'alguna manera, no? També volem que La Colmena sigui bressol on puguin venir altres companyies de teatre o gent relacionada a la cultura de Santa Coloma. Aquí vindrà Coco Tebà a fer el seu nou espectacle, tindrem la gent de l'Excèntrica, la gent d'Art en Acció, diverses companyies que durant tota la temporada també vindran a mostrar, no? Per dir, no només som la nostra producció, sinó que sapiguem que la producció teatral de Santa Coloma té aquesta finestra que és la nostra programació. Arrenquem temporada justament aquest divendres 21 de setembre, que és quan comencem els nostres monòlegs, que estaran dos caps de setmana, del 21 al 30, i fins al mes de juny estarem aquí aixecant, no aixequem el taló perquè no en tenim, però sí obrint les portes al teatre, i també obrint una cosa que ens fa molta il·lusió, i és que inaugurem un nou espai escènic, i és que quan arriba el bon temps, la gent li costa ficar-se al teatre. Llavors hem dit, si la gent a Santa Coloma diuen que la cabra tira al monte i el colomense a la terrassa, doncs nosaltres farem que el teatre pugi a la terrassa. Tenim una terrassa superxula, molt gran, a La Colmena, i acomiadem la temporada amb una cosa que en diem els clàssicos a la fresca, i és una selecció de textos del Siglo de Oro espanyol, clàssico, comèdia clàssica espanyola, i la farem a la terrassa. La gent estarà asseguda a la fresca, amb una beguda, la que vulgui, i allà farem el teatre. Serà una nova aposta, una bogeria potser, però volem acabar la temporada amb aquesta aposta diferent de fer el teatre a la fresca a la nostra terrassa. A banda del que és la programació, lògicament també hi haurà pinzellades del que són les mostres de la nostra Escola de les Arts. És un projecte que també ens estimem molt i que a nivell de gospel, a nivell de claqué, a nivell de teatre, durant tota la temporada es podran veure les nostres mostres. I com a novetat, aquest any una de les coses que també li volem posar molt d'èmfasi, molt d'esforç, és amb la figura de l'amic del teatre. Aquest any pugem els preus, l'entrada val 8 euros, però l'amic del teatre només en paga 4. Fer-se amic del teatre, simplement pagues 20 euros a principi d'any i tens l'opció de tenir aquestes entrades a meitat de preu, només a 4 euros, i volem això, volem premiar la fidelització, la gent fidel, el públic fidel que ve habitualment a la Colmena, no hagi de pagar aquests 8 euros, sinó en pagui 4, que és un preu molt reduït, i això, premia aquest públic fidel, i si aquell, el Roberto Carlos, deia que volia tenir 1 milió d'amigos, nosaltres 1 milió no ens cabran, però volem intentar tenir el màxim nombre d'amics que puguin ser públic fidel de la Colmena. Per veure la programació, d'aquí poquet ja per la ciutat aniran els nostres programes, però per veure-la ara mateix podreu entrar a la web de La Colmena, que és www.teatrelacolmena.cat. Allà podeu veure tota la informació, la programació, amb tots els horaris, amb l'explicació de cada espectacle, i això, sabent que allà ho podeu mirar, i a partir d'aquest divendres, les portes obertes perquè vingueu.